Xbox. Nois, qui ets, sisplau? Avui estem de sort perquè ve a visitar-nos l'String, l'únic cantautor protesta que només toca una corda de la guitarra. Algú vol preguntar-li alguna cosa al senyor String? Sí, quina és la matrícula del seu cotxe i on la parca normalment? Bé, en realitat jo estic en contra dels cotxes, les motos i qualsevol mitjà de transport posterior al segle XVII. Però acostumo a deixar la meva bicicleta... Tant hi fa, String. Avui no hi haurà més preguntes. Però què és això que hi ha a la pissarra? Qui ha sigut que ha dibuixat aquesta salvatjada? Dona, tranquil·la. Deixi'ls que expressin la seva creativitat. En fi, digue'ns de quin tema important parla avui la teva cançó, String. Avui parla de balenes. Oh, m'encanten les balenes. Un aplaudiment ben fort per l'String. Gràcies. Elles són amigues nostres, farcidetes de molt greix, però les maten i dius, ostres, pobra bèstia que pateix. Ja tenen un bon forat a l'esquena. Pobretes, no cal que les foradin més. Salveu totes les balenes que les trinxen a matar. Només hi ha dues dotzenes i les cuinen per sopar. Ta mare també està grassa i no per això l'assassinen. Salveu les balenes... Qui de vosaltres ha travessat String amb un arpó? He sigut jo! I jo! I jo! I jo! Ja, i suposo que tu també, oi? Ah, perdona, Kenichi, com he pogut sospitar de tu? Tots hauríeu de prendre exemple del Kenichi! Algú pot trucar a emergències, sisplau?